Ei, molt bones! Benvinguts en aquest nou article d'Economia de Via Empresa. La bona notícia del dia. El Barcelona Supercomputing Center presenta el primer ordinador quàntic d'Espanya amb tecnologia 100% europea. La posada en marxa d'aquesta infraestructura s'emmarca en l'iniciativa Quantum Spain, impulsada pel Ministeri per la Transformació Digital. Aquest article és del 7 de febrer de 2025 i el primer ordinador quàntic del Barcelona Supercomputing Center es va presentar el passat dijous a la Capella de Torre, Girona, on, en aquest espai, l'organisme tenia instal·lades les 4 primeres versions del Mare Nostrum i ara acull la nova infraestructura quàntica, que s'integrarà al Mare Nostrum 5 i que consolidarà el Barcelona Supercomputing Center a l'avantguarda de la supercomputació a Europa, establint les bases d'una nova era de la computació híbrida que combina la computació tradicional i la quàntica. La integració d'aquest supercomputador representa un avenç significatiu en la capacitat computacional espanyola. Aquest nou sistema s'hi unirà un dels primers ordinadors quàntics europeus de tipus analògic adjudicat al Barcelona Supercomputing Center per l'empresa comuna de computació del rendiment de la Comissió Europea. Tots dos sistemes ofereixen tecnologies complementàries i conformen la infraestructura quàntica del Barcelona Supercomputing Center, reforçant el seu paper com a actor clau en el panorama europeu de la computació avançada i consolidant Espanya com a líder en investigació quàntica i supercomputació al continent. La combinació de tecnologies quàntica i clàssica impulsarà la investigació i la innovació, fomentant el progrés individual i tecnològic a Espanya i contribuint a la creació d'ocupació altament qualificada. Visca! La computació quàntica té el potencial de transformar diversos camps en permetre estudiar fenòmens en l'àmbit atòmic. La construcció del nou ordinador quàntic de Quantum Spain ha estat liderat per la UTE, no sé què vol dir això, formada per les empreses espanyoles Kilimanjaro i GmbH, que van aportar la seva experiència en tecnologies d'avantguarda per desenvolupar un sistema basat en qubits superconductors, les unitats fonamentals de la computació quàntica. Aquests qubits, a diferència dels bits tradicionals, poden representar múltiples estats simultàniament, cosa que els permet fer càlculs molt més complexos. Aquest sistema, construït amb tecnologia 100% europea, representa un pas decisiu en l'estratègia d'Espanya en computació quàntica i reforça l'autonomia tecnològica europea, alineant-se amb l'estratègia de la Comissió Europea per reduir la dependència d'infraestructures clau de tercers països. Les aplicacions de la computació quàntica abasten des de la química, on es podria accelerar el desenvolupament de nous materials i medicaments, fins a la resolució de problemes complexos en sectors com ara la logística i les finances. A més, la seva capacitat per optimitzar processos la converteix en una eina clau per a aquestes àrees, especialment quan es combina amb la intel·ligència artificial per desenvolupar algoritmes d'aprenentatge automàtic més eficients. Al camp de la seguretat, aquesta tecnologia podria transformar la criptografia, presentant nous desafiaments, però també oferint solucions més robustes. Aquí a la foto podem veure els delegats i els representants que van presentar el nou ordinador quàntic a la Torre Girona, que jo he tingut la sort de poder-hi fer una visita. Fins aquí l'article de Via Empresa, us espero que us hagi agradat i que vagi molt bé.